La Sònia visita sovint la residència Maragall perquè la seva mare és una usuària d'aquest centre situat en el barri d'Horta de Barcelona. És la Rosario, que fa uns mesos va decidir venir a viure aquí després de patir una caiguda a casa i perquè, segons explica, no volia que la seva filla la seguís cuidant. No amaguen que els inicis van ser complicats per a totes dues, però han sabut superar la situació. El dejar a mi madre, irme a mi casa y ella no ir, a mí era sentimiento de culpa, ¿no? El de me estoy portando mal con ella, ¿no? Todo lo que me ha hecho y mira cómo lo estoy pagando en dejarla en una residencia. Pero poco a poco, entre psicólogos y todo, nos han hecho entender que esta es como su casa y que los cuidados, la soledad que podía tener ella, pues no la tiene, ¿no? Y la verdad que las veces, bueno, todas las veces que vengo aquí a verla, lo noto. Totes dues han pres part de la primera edició del projecte No estàs sol, una iniciativa innovadora que parteix de la necessitat de gestionar les emocions dins la residència. Com s'afronta la vida quan la parella, el pare o la mare, ingressen en un centre i el cuidador informal es queda sol a casa? Angoixa, culpabilitat i frustració són sentiments habituals que aquí s'han tractat mitjançant entrevistes individuals i sessions de grup amb professionals que han situat en el centre a residents i famílies. La possibilitat d'aquest projecte de posar sobre la taula tots aquests elements emocionals en unes dinàmiques grupals ben estructurades, sistematitzades, doncs ha permès que tot això d'alguna manera es pugui fer una acció catàrtica. Arriba un punt que quan acabes el projecte, l'última sessió, venen les famílies i et diuen jo no pensava que canviaria la meva imatge d'una residència o que canviaria la meva percepció del que jo estava visquent amb el meu marit, amb la meva mare, amb el meu pare. O sigui, va canviar per mi un 100% en l'estat anímic. Després de 8 sessions de grup, les impressions de les 25 famílies participants coincideixen amb els resultats obtinguts per part del centre. Els indicadors així ho demostren, amb una millora considerable en diversos punts. El més important, però, és que han vist com s'han reduït els nivells d'angoixa, inquietud i preocupació de les famílies. El projecte No estàs sol, que té assegurada la seva continuïtat, també ha augmentat la satisfacció, autoestima i sentiment d'utilitat de tots els participants, amb una major acceptació del procés d'ingrés a la residència. Un 97% de les famílies assegura que prendria de nou la mateixa decisió. Jo, havent conegut i havent passat l'experiència i sabent el tracte, els cuidados i tot, és que ara ja ni m'ho penso. És sí o sí, sí. És això. El cuidador o el familiar ha vist que es pot confiar en les residències i que fem bé la nostra feina i qualsevol cosa estem aquí per ajudar no només al resident sinó també al familiar. Però què hi diuen les usuàries i els usuaris del centre? La Rosario s'emociona al explicar-ho i ho té molt clar. Le juro que yo aquí me encuentro como en mi casa. Salgo con ella, me lleva la maquinista, coge el coche, me lleva la maquinista, comemos allí, si están los niños también. Y cuando ya he comido todo, ¿qué hago aquí yo? Digo, Sonieja, llévame a mi casa. Mamá. Ella ya, la residencia ya no lo llama residencia, le llama su casa. Y yo ahí, cuando noté eso, cuando me lo dijo, hace 2 semanas, dije que llovía. Se ha adaptado porque ya esto lo considera su casa, no lo considera una residencia. No, en serio. Entonces, es que es mi casa ya.